Amb l'objectiu de generar un espai per donar veu a allò que els mitjans es neguen a transmetre, neix al marge, la ràdio de Banta Black. Representant els carrers i promovent les escenes locals, amb la voluntat de ser un punt d'accés a la cultura musical underground, posem el punt de mira en aquells sons que es rebel·len contra l'establert, dissolen aquests marges i els transformen en noves finestres obertes al món. Bona tarda a tots i totes. Tornem a ser al marge. Benvinguts, benvingudes. A veure... Vull saludar també a l'Àlex, a la Bela, a l'Àlvaro, al Gavi a darrere les càmeres, a l'Edu, donar-li les gràcies una altra vegada pel cartell, xulíssim, i per últim al meu costat a l'Albert. Bona tarda, com estàs? Superbé i amb moltes ganes de seguir un dia més amb el marge. I avui és un plaer també tenir aquí a la Valèria, a la Venus, que ja primer una mica per començar, sempre posem aquí un atrezzo que són discos. Llavors no sé si hi ha alguns discos artistes que surtin per aquí que t'inspirin o que signifiquin alguna cosa per tu. Bastants. Crec que, de fet, de moment 4 o 5 ja els podríem destacar. Si haguessis de triar 3, podries triar 3 discos i dir-nos per què són significatius per tu. Clar, és que me l'he posat molt fàcil a Los Angeles. Sembla fet expressament, saps què dic? Ho hem fet adrede, va. No, si realment Los Angeles... crec que és el dels que més m'agrada, la Rosalía. O sigui que, sense saber-ho... O sigui, de cop l'atzar, no sé si és perquè potser el més barat i el teniu aquí. Però justament crec que és el que, d'alguna manera, com més m'agrada perquè el veig molt pur i és com que connecto amb les lletres d'una manera com molt més especial, potser que amb l'altre que està traient ara, tot i que l'admiro 200.000 igual, però la Rosalía, en aquest cas, el Chico, perquè ens hem ajudat molt, de fet, també ha contribuït en la producció d'alguns temes, i el María Arnal o Caral Laoz, les dues també em semblen... Que guai. Sí, per mi també Rosalía va ser el disc una mica de descobrimiento, no? Sí. De veure què és això i molt guai, molt guai. Total. Perquè són els teus referents una mica també? Els agafaries com a referents? Jo crec que María Arnal d'alguna manera ho ha sigut bastant, tot i que molt des del subconscient. Penso que mai he dit en una entrevista María Arnal és el meu referent, però sí que sense voler, quan em paro pensant en els seus directes o algunes lletres, penso, és que realment crec que he agafat alguna cosa d'aquí, perquè hi ha com una part molt interessant en la producció i en el missatge i en l'empoderament que mostra, que crec que també l'he com agafat sense voler. Suposo que passa amb la música que t'agrada o que comences a escoltar. I quins més? Què ens diries? En què t'emmiralles? A veure, el Chico m'emmirallo molt amb ell perquè d'alguna manera hem començat una mica a nivell timings, una mica igual, a atrevir-nos a penjar alguna amb el nostre nom, i llavors ens hem fet molt costat. Crec que és com el referent del que hem fet amb l'escena una mica que vam començar fa un temps. Crec que ens hem ajudat molt i crec que el Chico, de fet, vam compartir pis, ens hem ajudat en moltes coses ja a nivell també socials i vitals, i és un dels meus millors amics. Vull dir que en aquest cas, referent humà i a nivell del que fa de música és impressionant. O sigui, no sé, trobo que no hi ha límits i que algú no tingui límits en música catalana és molt difícil. Ara ho parlarem, no? Anem amb això. Sí, perquè també com aquest cercle d'amics que són molt propers, tant tu, no sé, Soc un bohemio o Chico que explicaves, també us compartiu els projectes abans tens com alguna referència com d'amic-amiga que diguis, li vull compartir abans que surti a veure què pensa. Sí, sens dubte. O sigui, abans ho fèiem més, potser. De fet, algun cop passàvem àudios per un grup i tot. Ara és més ja a base de persones, potser. Però sí que inclús de dates, quan algú tenia una data per treure un àlbum o una data molt important, ho passava. Mira, jo trauré això aquí, perquè és com una manera de no trepitjar-nos i evitàvem treure coses al mateix dia, per exemple, perquè sabíem que érem molt emergents i que d'alguna manera podia com solapar-nos perquè érem com bastant nyicris i era com, saps allò que ho vols fer molt bé i ara és com que
ens hem relaxat una mica més i si ens trepitgem no passa res perquè no ho veiem com una trepitjada, saps? Sinó que és com, pues, compareixes el teu i el seu, saps? No passa res. Que us heu fet amics, també. Sí, o sigui, ja us coneixíeu, us heu anat s'ha anat afegint gent, us heu anat coneixent... Vull dir, hi ha com un... Ho vam parlar amb el Xico, això, de fet. Hi ha com un cercle de gent que us coneixeu que està fent coses superxules però que esteu tots pràcticament començant, com aquell qui diu. Sí. Us ajudeu. Sí, molt, molt. Jo crec que sí, que el cercle d'amistat, o sigui, òbviament ha vingut vinculat 100% de la música. De fet, la majoria no vivíem a Barcelona i hem acabat una mica tots sense voler visquent aquí perquè al final veníem de llocs que potser no ens permetien com desenvolupar totes les nostres feines al final, que en tenim bueno, jo almenys tinc moltes altres feines, però el nostre objectiu principal, que és tirar el nostre projecte endavant, és més fàcil des d'aquí i tenir-nos com a amics era com, bueno, no conec gaire bé ningú de Barcelona i l'únic que ens tenim era entre nosaltres, no? Llavors era un factor humà també, sí. Que guai. També, amb el Xico també bueno, va comentar que de vegades és difícil com a artista emergent del pop català entrar, però sí que hi ha espais com amb els que esteu vinculats, com l'Heliogàbal, per exemple, o festivals tant a Sabadell, l'Ambassat o al Vida, que també dona una oportunitat als nous artistes. Com veus aquesta escena? Si creus que és una escena, diguéssim, o... Jo crec que al final l'Heliogàbal sempre ha fet això d'acollir propostes emergents i crec que com que les propostes emergents venen bastant fortes algunes, crec que els mitjans i la resta d'espais han hagut d'obrir els ulls i dir, hòstia, potser ho hem d'escoltar perquè al final mou moltes masses algunes coses i crec que tothom està buscant adaptar-s'hi i ja no només a festivals, sinó això, espais socials o de premsa. Crec que han hagut de fer sí, s'han hagut de desboomeritzar total. En molts casos i crec que no només ha passat en llocs com ja ho feien, com l'Heliogàbal, sinó que això ha hagut de passar en moltes altres coses. Però sí, tothom s'ha hagut d'adaptar perquè tot és tan immediat que, o sigui, té la seva part bona i positiva, però que al final també tothom ha de com estar obert, que flipes. Què vols dir amb immediat? O sigui... Que hi ha molts canvis tota l'estona, no? O sigui, de contingut també hi ha molt contingut i llavors al final també és positiu perquè t'enriqueix com les diferències, però alhora també hi ha com potser molts inputs i algú de premsa no sap seleccionar jeràrquicament què vol publicar i què no, no? Creus que té alguna cosa a veure... Bueno, suposo que a mesura que la gent ha anat tingut referents com vosaltres, gent que s'autoprodueix o que va començar com des de molt de zero i no accedia directament a un gran mitjà que el produís, o sigui, que ho pugui fer tothom, creus que obre l'escena molt o creus que al contrari passa això, saps, que no hi ha una tria? Jo crec que òbviament ha influenciat a que hi hagi moltes més persones i clar, tothom ho fa des dels mitjans que pot i algunes coses seran de més bona qualitat o algunes no, però jo crec que també hi ha una mica la selecció com de... Hi ha dues seleccions, la natural o la no natural, que és la que algú que ja té els mitjans per fer-ho, que té facilitats tant econòmiques o recursos, o la persona que realment està allà a pico pala i que es despunta per la seva qualitat, saps? Que no dic que l'altre no tingui qualitat, però vull dir que jo crec que hi ha els dos tipus de manera d'accedir a tenir visibilitat i a que funcioni. No ho sé, Sí. I bueno, per canviar de tema també, has tret l'àlbum de Bocata Rosa. Com va ser al principi una mica? Si ja ho tenies pensat com a àlbum o primer vas començar amb singles i a poc es va anar construint? O sigui, jo feia un any que havia tret el naixement de Venus, que era com l'EP que era com, vale, portem molt més traient singles, era com, va, anem a tenir una proposta més sòlida perquè el món funciona així, no? I vam dir, vale, doncs traiem un EP i després de l'EP vaig com desbloquejar una part creativa d'anar a tope, no parar, i de cop tenia com 20 temes nous i era un, buah, crec que podem fer un àlbum. I ja des que vam acabar l'EP que no vam parar i llavors ja vam fer l'àlbum seguidament. Llavors era com, vull fer un àlbum i llavors ja vam posar
amb Halley, o sigui, amb la discogràfica i tal, vam posar com dates i vam anar a saco. I al final ha sigut com... tenia aquella data i era com vaig a tope amb allò, saps? Era com masses energies, jo crec, que he posat en aquest àlbum. M'he quedat sense energia. Te podem preguntar una mica més profundament com és el procés creatiu? Perquè és superpersonal, o sigui, fas una cosa superpersonal. Jo crec que el procés creatiu ha sigut aprofitar que estava destruïda per intentar com... o sigui, em vaig com dir a mi mateixa, crec que vaig fer com un tuit fa molt temps dient, si algun dia em recupero d'això vull com ensenyar a tothom com no caure-hi o com sortir-ne. I llavors és com que vaig fer com aquest àlbum, les lletres són molt crues, però és que crec que no hi ha com lletres més sinceres que hagi escrit mai que com les d'aquest àlbum. I sí, crec que em feia cosa obrir-me, però és com que ja ho he tret, és com que ja no va amb mi, saps? És com si fos un àlbum que algú ha tret, saps? Soc jo al moment que les he de fer l'escenari, però si no... és com algú... O sigui, com hi ha moltes veritats, però és com que ja no sóc jo això, saps? És com ho vaig fer en aquell moment, saps? I des de també hi ha coses en el naixement i en aquest disc sobretot que jugues molt amb el contrast, no només amb el tema líric, sinó també amb la música música de ball, però una lletra trista o melancòlica, i després un moment més de calma o en un mateix tema que de sobte trenca. És amb algú que t'agrada jugar? O... Sí, suposo que també ve molt de no voler com sobreexplicar les coses. Llavors m'agrada com molt jugar amb les metàfores o també jugar amb això, amb el contrapunt de fer una cançó com la de Guerra, per exemple, que narra un moment superbèl·lic, un conflicte bèl·lic, però des de la festivitat, no? Llavors era com un punt de... Crec que és l'única manera que se'm dona bé explicar coses explícites, que és com tirar com això, com inputs contradictoris, perquè és com... Així ho fa més interessant, potser, saps? Que no si dius, uau, m'estic morint i poses un so de m'estic morint de veritat, saps? És com, ja ho hem entès, saps? En canvi, no sé, m'agrada com jugar perquè al final la música és com jugar tota l'estona al moment de fer-la. Potser escoltar-la no jugues tant. Total. Perquè jo et volia preguntar i potser, o sigui, jo només estic tirant com preguntes personals ara. No, m'encanta, sí, no passa res. La Valèria i la Venus, què les uneix? Perquè són diferents... Tu ets la Valèria i ets la Venus, evidentment, però hi ha dos processos, formen part del mateix o escrius com la Venus només? Jo escric des de Valèria i en el moment en què produeixo i acaba el producte final és Venus, però jo crec que sóc la Valèria plenament. Intento també a l'escenari, òbviament t'has de posar la teva cuirassa, no? per pujar i estar concentrada, però al final també intento que el personatge no es mengi o sigui, no se'n mengi, saps? Intento com sempre tenir una part de veritat i de no haver tampoc de posar-me gaires cuirasses, saps? Les mínimes intento. Perquè si no és com que potser em tornaria boja, saps? Directament. Actuaries, millor. Sí, potser sí. I sempre dius que el teu procés creatiu primer comença com escrivint i poesia al final. També sempre ha estat la poesia amb tu i no sé si mai t'has plantejat també treure només un poemari o, no sé, fer slam poetry o coses d'aquestes. Sí, és que és un producte que m'atrau molt. O sigui, al final la poesia ràpida o com il·lustrada o alguna així és algo que m'atrau, que flipa, saps? I crec que m'agradaria molt fer-ho. Sí que, clar, o sigui, al final és com invertir tota la teva energia en alguna cosa. Crec que és guai perquè així no et perds pel camí, però potser d'aquí un temps dic, vale, ara no trec un àlbum i de cop ho trec en un altre format. Però sí, m'agrada molt la poesia. Al final mai he sabut llegir com novel·la. Em costa moltíssim perquè sempre deixo les coses a mitges i després la reprenc i dic, però jo qui soc? Com anava això? Qui és el protagonista o qui és la protagonista? No m'entero, saps? En canvi, si de cop era com... Una poesia és com una cançó, perquè la pots llegir des d'algun moment i et transmetrà una cosa des de... Depèn de com estiguis. Sí, és una cançó, saps?
i per això connectava molt. I jo crec que jo no buscava fer música, saps? I de cop m'hi vaig trobar perquè era com el que connectava la poesia i al final el que m'agradava, saps? Per què comences? Quan comences? O sigui, és que clar, començar... Quan ho musiques? Clar, o sigui, Venus com a tal va néixer al confinament, l'època ja de desescalada, que diguéssim que ja ni me'n recordo allò, que el nostre cervell ha fet així. Quant de temps sense sentir desescalada? És que aquí encara flipo que m'ha sortit com un tecnicisme d'aquella època, saps? No, el que passa és que jo crec que sempre he tingut com un vincle amb la música perquè al final la meva mare era com... O sigui, la meva mare era advocada, saps? Però el seu hobby de tota la vida era fer música i sempre havia fet classes de guitarra i tal. Llavors, jo de petita me'n recordo que em deien ai, però tu, Valèria, saps fer molt bé les segones veus i fas molt bé les harmonies i tal. I jo pensant, no sé el que m'estàs dient. Vale, ok, saps? Jo un bebè que anava cantant, saps? I llavors, doncs, a poc doncs, m'hi vaig anar trobant, però mai m'havia pres en sèrio en cap cas això. Sí que havia fet bateria, havia fet com coses, però mai havia com dedicat molta energia en això. Al final vaig estudiar cinema com a carrera, llavors tampoc... Vale, està una mica vinculat, però tampoc no és estudiar a les MUC, saps? Sí. Llavors va ser per confinament, aquest moment on tens les quatre parets que t'estan com retenint que flipes i dius, vale, què puc fer per marxar d'aquí? I va ser com totalment rotllo teràpia, punt. Hi ha una mica de boom creatiu després del confinament, o no? Sí. O soc jo, sí, no? Sí. Un muntó. Sí, molta gent ens ho diu, com molta gent heu sortit després d'això i també amb pensaments o reflexions similars, que al final és normal, perquè, vull dir, tothom va viure el que va viure i és com a societat, crec que l'única cosa que ens ha com, no sé si dir unit, però hem viscut coses similars. I amb això del procés creatiu i l'escriptura, quan fas una col·laboració com amb el Triquell, per exemple, que potser ja ho té treballat tot el tema musical, també primer vols fer el tema de l'escriptura o hi ha un treball amb la música ja musicalitzar directament? No? Amb el Triquell va ser que em va passar una mica una maqueta que tenia de música i jo vaig dir, ostres, vale, guai, és un repte, jo no crec que no hagués fet aquest tipus de maqueta, però em sembla guai, saps? Mirem-nos-ho. I llavors vam anar a l'estudi i jo ja havia fet com unes proves de veu i ja havia fet la tornada jo, però jo pensava que no li farien cas i no sé què, em van dir, buah, el que has fet, fem-ho, sisplau, gravem això, i va ser un vale, però si gravem això, i vam estar una estona pensant en la lletra, en plan, hem de fer realment de què volem parlar, no? Que això no ho havia fet mai, jo sempre vaig escrivint i no sé ni del que estic parlant i en el fons sí que ho sé, però mai estic dient vale, anem a parlar sobre aquest tema sí o sí, l'hem de destriar com sigui i trobar la millor manera que tothom ho entengui, saps? Mai m'havia trobat en això i de cop fer aquest exercici amb algú va ser no només de com jo mirar què estic parlant, sinó que de mirar que ell també que se'ns entengui, saps? Era com una mica difícil, però guai, o sigui, al final era parlar d'un espai que et fa bé però que t'està matant, saps? Llavors a veure, la sentim una mica? Molt guai. merci. Per mi és la meva prefe del disc del Triquell. Sí, hi ha molta gent ho ha dit, que és com molt especial. És a dir, sí, super. I parlant de col·laboracions, en aquest disc has tingut unes quantes col·laboracions, tant amb producció com també cantant o amb el procés musical. Primer que el disc l'has produït quasi tot tu amb l'André Nascimbeni, no? Sí, ja és un nom difícil, però molt bé. Me l'he escrit amb Q, me l'he escrit. Amb Ariel 24. I també veiem en producció amb el Bernat, amb qui ja havies col·laborat amb el Naixement, Chico també, i Flashy Ice Cream, qui més, la Mary Jane Ederman, i em deixo un... El Ferran Palau. El Ferran Palau, exacte. Com ha sigut una mica aquest procés? Moltes col·laboracions. Sí. Sí, I si amb tots els coneixies o en algun li has tirat més de... T'agradaria col·laborar? A tots els coneixia una mica, però sí que el Ferran Palau potser el coneixia una mica menys. El coneixia més de com espais, de trobar-te, però no havíem com plantejat de treballar mai junts i va ser com li vaig passar una maqueta
i em va dir que li agradava molt, però per mi era com també aquell moment de com... Saps allò quan t'agrada algú i et fa com por de si serà correspost o no? Pues estava així, saps? Estava nerviosa si hi havia match o no, Ferran Palau, saps? No, realment estic molt contenta perquè crec que fer col·laboracions és que som molt individualistes, no, els éssers humans, en veritat, o sigui, sense voler-ho, i hi ha com un punt de que si fas una música d'autor, la teva banda és la teva banda i són la teva família, però ets una mica tu sol perquè estàs donant la cara, o sigui, al final no està amb la meva banda aquí, amb mi ara, no? No és com, jo què sé, la Ludwig Band o alguna així, que sí que van més gent a presentar. Llavors era com, crec que em ve de gust com currar també el procés creatiu amb gent que em pugui enriquir, que pugui enriquir el projecte i que ens enriquim els dos i que n'aprengui. O sigui, al final era com, tot és positiu, saps? O sigui, no veia res negatiu, al revés, deia vull que no hi hagi límits en l'àlbum sonorament i de lletres i jope, que em venia molt de gust currar amb aquesta gent i que tots els tres són molt diferents entre si, saps? I la gent em diu, com els has pogut ajuntar en un àlbum, saps? Ja és una passada, és veritat. Però és molt guai. I bueno, es veu també la marca Sabadell, en Bernat, tu i Flashy Ice Cream, i en la nova generació de pop urban català, és una passada el que ha passat a Sabadell. Tothom ens ho diu, sí. D'on sortiu tot? Jo sempre dic el mateix, que com que no hi ha mar ni hi ha muntanya, és com que hem de fer alguna cosa, saps? Perquè és un rotllo, Sabadell. O sigui, m'agrada molt, però limita, saps? M'agrada molt haver com passat la meva infantesa allà, però sí que és veritat que o et busques un hobby o és difícil desconnectar de la civilització, saps? Per això jo crec que ens hem tornat tots com una mica sad boys i sad girls, saps? Que guai. Bueno, la pandèmia, potser, també, i l'edat, potser, també. Molt bé, què més? Has dit que has fet cinema i es veu tot el treball estètic, també qui està ficat amb l'estètica al sex també, no? El Xavi està ficat amb el tema de videoclips. Com ha sigut aquest treball? Bueno, al final és com que jo dirigia videoclips per altra gent en diverses ocasions i va ser vaig a dirigir-me els meus, i als principis sí que me'ls dirigia jo, però ja per un tema de com, que també em venia de gust que algú em donés la seva visió externa i que fes també la seva, com, això, que escoltés la meva cançó i que volgués aportar la seva història, saps? De com es veu des de fora o com es pot musicalitzar, que no sigui només jo la que està aportant tota l'estona la visió com visual, saps? Perquè inclús ja em feia jo els grafismes, em tornaré boja, saps? Era com, no tinc ni hores i no sé si les vull tenir perquè crec que em bugiré si tot el meu 100% de la vida és fer el projecte, no? I al final delegar tasques és com el millor del món. I a part també és curiós, jo crec, perquè o sigui, tu tens molt clar una cosa quan escrius o quan t'imagines una història o t'imagines una fotografia, diguéssim, del que estàs escrivint, però quan arriba algú que et diu pues mira, a mi em tradueix una altra cosa, saps? O jo penso una altra cosa. És diferent com li arriba a cadascú, suposo. Sí. Crec que això és el guai, com per exemple Manel, que fan un videoclip que no té absolutament res a veure amb la cançó. És com, em sembla una proposta també molt interessant, saps? I ben bé no és això, perquè al final tot té una mica a veure, però sí que ens ho passem una mica com el que ens agradi, saps? Anem a el que ens agradi i el que ens motivi. Al final és tan precari el sector que és com anem a fer el que ens agradi perquè així ho gaudim, no? I així fas un portfoli d'algú que et mola. Però, i que al final jo crec que ha sortit algú amb molt l'estil i Malika està superguai. A mi el que em flipa és el d'estoc també, jugant amb el tema del camp de futbol, el fora de joc i tot això, amb el tema audiovisual. A mi em feia patir, dic, no sé si algú pillarà, saps? Perquè me la suda el futbol, la mare m'ha d'explicar el que era per... fora de joc. Sí. Que guai. En plan, vam haver de com... O sigui, li vaig preguntar exactament què és el fora de joc, perquè jo ho poso a la meva cançó, perquè és com... em quedo fora del joc, però alhora perquè sé que vol dir el tema del futbol. Que té una expressió com a tal, sí. Però m'agrada explicar perquè dic, vale, vull fer... O sigui, tenia clar que volia fer l'estructura aquesta amb la Lucía Planas i amb l'Eugen, que ho han fet, que és impressionant, que els vaig conèixer a l'ESCAC. Amb ells va ser com vale, anem a parlar del tema de joc, m'agradaria com fer
com un punt de focus de quan l'has cagat, saps? Per mi, triar aquell tros de terra era com, vull que vagis en el moment dels problemes, on l'has cagat al moment que et passes la línia, no? No sé com és. I era com, vale, doncs anem a fer la línia aquella i posem el focus amb llum zenital del moment de la cagada de la teva vida, saps? Que guai. Que guai, que guai. Sí. Escolta, i sobre el que parlaves abans de l'ambient que teniu entre vosaltres i del grup d'artistes emergent que ha sortit, per què creus que és... Bueno, perquè creus, no crec que és obvi, no? Que és important que no sigui un ambient de competició, sinó que el que es tracta potser és d'obrir aquesta escena de la que parlàvem a tothom. Us ajudeu amb això? O sigui, heu fet contacte amb això per ajudar-vos també? Sí, jo crec que, òbviament, el teu subconscient va més enllà d'això. O sigui, si et lleves amb més inseguretats, al final t'envoltes de la gent que... Sí, jo mai ho he vist com una rivalitat, mai. O sigui, al revés, sempre és com enriquir-te i ajudar-te i al final ens podem donar consells que ningú més et pot donar. O sigui, la teva psicòloga pot dir-te què fer quan tens un moment de crisi existencial, de no saber si treure un single, vull dir que et dirà, no sé, vull dir que en aquest moment és com, vale, realment m'he ajudat aquesta gent, però això, el que vull dir és que sempre hi ha com un moment de que som els nostres pitjors enemics, les persones, no? I al final el moment de crisi d'aquestes de com es diu, de l'intrusivo, com es diu? Sí, quan et sents que ets un intrus, sí, no? A la teva feina. El síndrome de l'impostor. Això, el síndrome de l'impostor. Que al final vivim tota l'estona així com a societat ara, perquè tot és com has de ser el millor, ens han educat com així, és bastant ridícul. Llavors jo el que vaig intentar fer és com de construir això, però al final hi ha dies això que dubtes de les teves qualitats, no? I mai m'he volgut comparar, però sí que clar, sense voler molts cops ho fas, no? O sigui, com sense voler, però alhora és com fàcil dir una cosa, són amics teus, és gent que és preciosa, tu no vols això, tu vols una altra cosa, saps? És com t'has de tota l'estona separar del que tenen i el que tu no vols tenir i el que tu sí, saps? Però sí, o sigui, és difícil, però alhora crec que tenir-los al costat és el més sa que pot passar. És el més sa, és genial. I per contra, quina opinió et mereix els mitjans i les grans esferes on es mou la música ara mateix? A veure, a mi realment m'estimen bastant els mitjans. Sí, Sí, però és que al final... Sí, a mi em fa molta gràcia perquè hi ha com aquest moment de que t'etiqueten com a la generació de vidre o alguna cosa així. I m'agrada molt que ho facin perquè és com... O sigui, vosaltres ens heu educat a nosaltres. O sigui, estàs criticant el que tu has fet. O sigui, m'encanta. És com, vale, saps? Sí, som una mica la teva merda, llavors, saps? Si tu vols tatxar-nos com a merda. O sigui, ho veig com... A mi em fa gràcia, saps? Aquell punt de morbo de quan hi ha conflicte, però que alhora saps que no va amb tu. És com, vale, em quedo com a espectadora, saps? Si algú et critica o ens critica per això, perquè penso... no som més sensibles que vosaltres, simplement estem parlant de les coses que vosaltres no us veu atrevir a parlar, potser en el seu moment, no? Però sí que és veritat que entenc que al moment ens afecten coses i ens fa com vergonya viure les coses molt intensament o expressar les vulnerabilitats, però al final és això. No som menys valents per expressar-les, sinó crec que al revés, som més valents i valentes per posar nom a les coses que no s'han volgut donar. Total. I ara que has tret el disc, com us heu preparat amb la banda al directe? Que això també és algo bastant interessant i... Doncs a mi em feia bastanta por perquè o sigui, és que m'estimo tant a la meva banda que era vull que vagi molt bé i vull que soni superbé, però alhora mai soc molt estricta perquè hi ha com un punt de... M'agrada que tothom se senti super a gust i que pugui donar el millor de si. I llavors crec que el guai de fer això és assegurar-te que tens les millors persones que pots tenir al voltant i que cadascú flueixi envers el teu projecte, saps? I jo els hi vaig dir, mira, tenim això, m'agradaria tirar aquestes seqüències, m'agradaria fer això, però alhora és com, feu el que creieu que pot afavorir el projecte. O sigui, el que m'agrada és que el directe sigui una mica diferent que el disc, saps? Molta gent ens veia i diu, ostres, és diferent, saps? Però alhora crec que m'ha transmès molt gràcies per fer-ho diferent, saps? Que guai. I disfruteu aquest procés també de fer aquests canvis. Sí. Sí, vam fer com un stage de 13 hores seguides i va ser com... vale, allò que no tens neurones, però alhora era crec que havíem de fer això, saps?
I molt bé, realment. I el que dèiem abans una mica que, o sigui, cadascú sent al final la música i li arriba d'una manera i aportar això com a banda també ha de ser molt xulo. O sigui, és el teu trosset de com ho sents tu, encara que sigui una cosa que ja està... Bueno, que ha de ser... No pot sortir-se, no?, de la cançó, en plan, no pot diferir de... Però em sembla molt guai. I també hi ha un punt de que ara últimament, sense que sigui una crítica, s'estan abolint una mica el concepte instrumentistes i persones que toquin en directe i crec que és una mica el nostre punt fort de seguir portant música en directe als escenaris, saps? I seguim apostant per això. Sí que hi ha moments que és com, vale, però ara estàs fent música que potser no dona tant per anar amb una banda, però és com, vale, però és que la portem i ells faran una cosa increïble, saps? No sé, per mi era un punt de com que la màgia del directe. I per anar acabant una mica vale, ara estàs fent els directes, però què ets de parar el futur de la Venus? Estàs produint alguna cosa? ¿Hi ha algo? ¿S'està coent alguna cosa? Ja és el típic moment algo que se pueda contar? ¿Qué es lo que puedo decir? Saps, merda. No està aquí la meva manager per dir-li fins on puc dir. Ja. No, és broma. O sigui, crec que al final, com el que deia, que al final tota l'estona vivim coses, no som persones que no tinguem sentiments, llavors, per tant, sempre estem creant. Llavors, crec que és molt difícil que puguis dir a un artista para, perquè mai pots parar, jo crec. D'alguna manera estaràs fent alguna cosa. Encara que sigui escrivint un dia a les 3 de la matinada perquè t'ha vingut un fletxazo, saps? Clar, perquè combinar treball i la teva feina artística, diguéssim, t'has creat una rutina o és una mica... Sí, però és una mica dur, us he de dir. Sí, de fet, ara al setembre marxaré un temps a viure fora a Barcelona, però no perquè no m'agradi Barcelona, al revés, o sigui, crec que prefereixo marxar, saps quan estàs bé en una relació i vols marxar ara que estàs bé, però després ja si això ja tornaràs. Era com, necessito un moment de marxar perquè crec que necessito com aprofundir en el meu projecte i en la meva veritat, saps? Perquè era com a Barcelona tens molts inputs, però és que estic treballant de 3 coses diferents, és com, i a on està el projecte, no? Perquè és com, no estic trobant moments. I per això vull marxar un moment per com donar espai a que això passi. Però sí, estic fent coses noves, de veritat. I el teu proper concert quan és? Aquest dissabte. O propers. Aquest dissabte, Al Palau Robert, a Barcelona. Aquest dissabte al Palau Robert. I properes dates, perquè aquest dissabte és difícil que algú A lo vegi. millor ja, sí, és veritat. El Vida Festival, el dia 1 de juliol, després... no, i a Mallorca, però clar, no sé si algú li pillarà a Mallorca. Per Sant Joan anem a Mallorca, que serà molt xulo. Mai he posat el Sant Joan. molt guai. Amb la Caral Laoz toquem juntes. Ole, que Molt guai. bé, hòstia, que guai. Sí, serà un bon bolo, jo crec. Em fa molta il·lu tocar amb ella. Segur. Apareix majíssima, en plan, ens hem trobat, I a sobre Mallorca és un spot guai per anar a tocar. Molt I guai. al Sant Joan. Clar, no, serà en plan hype màxim, o sigui, millor estiu, És el saps? spot on vols tocar a l'estiu. O sigui, jo quiero ir. Sí. Molt bé, doncs anem acabant. Tanquem. Donar-te les gràcies, Ha sigut un Valèria. plaer. A vosaltres. Un plaer per venir. Pensava que portàvem 10 minuts. Ja ha sigut... Sí, és veritat, supercurt. Ja se m'ha fet curt, Moltes gràcies a vosaltres. Molt guai. I a l'equip, a tu, Tito, per venir també. Ens despedim dient pròximament hi haurà vídeos al YouTube, que no serveix de res dir-ho ara perquè ho veuran al YouTube, però... Pues ara pots dir like, subscriure-us i tal. Like, subscribe-te. Moltes gràcies, Valèria. Adéu. Adéu.